L'Escola Singla és una escola de secundària que realitza la formació en educació secundària obligatòria, batxillerats i cicles formatius, tant de grau mitjà com de grau superior. Grau superior en higiene bucodental. Des de fa més de 40 anys, l'Escola Singla forma futurs sanitaris. Tots aquests professionals tan importants que les darreres setmanes hem aplaudit des dels balcons de casa nostra. Abans ho fèiem des de l'antiga FP. Actualment ho fem des dels nostres cicles formatius, tant de grau mitjà amb cures auxiliars d'infermeria com de grau superior en higiene bucodental. Els nostres estudis combinen una gran part pràctica de més de 400 hores a les clíniques dentals de referència del sector. Això amb les classes teòriques i pràctiques que realitzen a la pròpia escola. També us oferim la possibilitat de realitzar els estudis en la modalitat dual, en la qual l'alumne combina la formació i l'avaluació entre escola i clínica dental. Es fa mitjançant una beca o un contracte que seran remunerats. La nostra escola es caracteritza per la proximitat i la familiaritat. Proximitat amb els alumnes als quals cal preparar en actitud i aptituds per atendre correctament el pacient. I també proximitat amb els centres de treball, els quals valoren molt positivament el grau de preparació dels nostres alumnes. En conclusió, els estudis en higiene bucodental són de ben segur un camí d'èxit, tant pels alumnes que acaben el batxillerat com els que acaben cicles formatius. I per què? Perquè és una de les professions amb major índex d'inserció laboral en aquests moments. Perquè des del primer dia viuràs uns estudis molt pràctics, tant a l'escola com, evidentment, en els centres de treball. Tercer, perquè donem la possibilitat de fer la FP en dual, que és amb contracte de treball o beca remunerada. I perquè aquests estudis permeten l'accés a la universitat. I des de l'escola en fem tot l'acompanyament perquè els alumnes puguin accedir-hi amb facilitat. Si vols ser un dels professionals d'una de les professions més vitals i amb un índex d'inserció laboral més alt, fes la preinscripció al cicle formatiu de grau superior d'higiene bucodental de l'Escola Singla.
Per a més informació, pots contactar amb nosaltres per correu electrònic o al telèfon 93 783 5510.